Sí? Home, no, però això és trampa. Gol del Madrid, gol de Vinícius. Primera pilota que toca Vinícius, combinació amb Benzema. Feia dies que no s'associaven, que no connectaven aquests dos. Arrenca Vinícius des de l'esquerra, fa la pareta amb el francès. Benzema que li torna la pilota a Vinícius. Aquest xut arriba a tocar el porter, però no pot desviar com per evitar el gol del Madrid. 12 minuts de partit, primera oportunitat clara, marca Vinícius, que darrerament està connectant amb el gol. Real Madrid 1, Al Hilal 0. Abans del primer quart d'hora, una combinació amb Benzema, no hi ha fora de joc, entenc, ara ho revisaran. Ho veurem. En la posició de Vinícius en el moment de la passada de Benzema, ho mirava Benzema precisament cap a l'assistent, però ara si aixecava o no la bandera. Toca amb el peu, però insuficient el porter ara per impedir el gol del Real Madrid. Dani. Bona combinació, passa que no han tancat bé per dins els centrals i aquesta pilota pel mig a Vinícius i després ha rematat. Jo crec que la volia tirar més al pal llarg i ha sortit una mica malament, però ha marcat gol perquè li ha passat per sota del porter, per sota les cames del porter. Sí, aviam, compte que està atacant Aldo Sari, el golejador. I fort i enganyat. Ui, el porter, gol del Madrid. Gol de Fede Valverde, i la veritat és que aneu-vos apuntant aquest gol, o aquest nom. Al Mayouf, el porter de l'Al Hilal, que ja venia d'unes quantes indecisions i accions impròpies, ara no havia rebut xapé, i aquest xut de Fede Valverde, que és el 2-0, és veritat que està tapat, però a falta de veure repeticions em sembla que s'ha menjat un bon kebab, Gol de Fede Valverde, Real Madrid 2, Al Hilal 0, kebab amb patates del porter Al Mayouf. La primera centrada la rebutja com pot, i la segona, la rematada de Valverde, toca en un jugador, no? La desvia una mica. L'estan tapant. Davant seu i... Bueno, no era fàcil, de treure. És 30 pobles millor que l'Al-Hilal, Vaja, és que... Home, pogués amic d'Arbadia... Per començar, exacte, ja és Arbadia. 2-0 al 18, i la sensació que la banqueta del Madrid deia vinga, una mica més, a veure si així ja podem començar a pensar en altres compromisos que tenim i donar descans a algun jugador i alguns que tenen molèstia. Avui afegint Dani de igual, però la sensació és que ha sortit a pressionar el Madrid i va, enllestimo ràpid, això que no se'ns compliqui. Vaja, jo avui al Madrid l'he vist sortir... L'Espanyol, a la classificació, l'Espanyol ara quart per la cua, amb 21 punts, pendent del que faci el València. Compte que pot marcar l'Al Hilal! Gol de Marega! Hadaf! Gol! Com li han posat la pilota a Marega! Jo ja he començat a patir perquè pensava que se li podia escapar, però com ha definit, Com ha definit el Malià, arriba a tocar l'Unin i tenim partit. No, jo crec que arrenca bé, Arrenca bé o no? Jo crec que arrenca en línia Marega, el gol pràcticament des de fora de l'àrea, i com xuta, com defineix Marega, bastant centrat, però es llença un pèl tard l'Unin, Gol de Marega, 2-1, tenim final. Jo crec que a Courtois no li fan aquest, És possible. Passa per sota de les mans, ara ho veiem en aquesta repetició. És gol, És gol. Ha arrencat bé Marega. Sí, home, va ràpid això. Per cert, Hadaf és gol en àrab, Consti, si algú... No, Ja sé que està bé que ho diguis perquè... no sabies ben bé què volia dir, no? Ja veia que el miraves amb cara una mica... Aquest compte també. Compte que hi va el Madrid, Vinícius, torna a l'acció, Vinícius, la centrada i el gol. La centrada Vinícius amb l'exterior, la rematada de Benzema, hem d'entendre que arrenca en posició correcta Benzema, com s'ha tret aquesta centrada amb l'exterior, La pilota que ha anat agafant efecte de rosca cap endins, arriba Benzema entre els centrals, absolutament desmarcat i a plaer, introdueix la pilota al fons de la porteria. De nou la combinació, en aquest cas Vinícius assistent, Benzema rematador, marca el francès, Real Madrid 3, Al Hilal 1. Mig gol aquí per Vinícius, que s'ha inventat aquesta centrada amb l'exterior, precisa, en el punt just, perquè entrés Benzema i marqués des de la frontal de la petita el tercer gol del Madrid. Perfecte el brasiler, perfecte. Molt bona la centrada, la rosca
de fora cap a dins, el porter no arriba a l'esquena dels defensors i Benzema arriba i només l'ha tocat una mica, però perquè estava molt a prop se li ha aixecat, se li ha aixecat. Els catalans li ets estima. Jugo duro al final, qui entra per substituir-lo, sí, amb el dorsal 19. El Madrid ho vol acabar per la via ràpida, Carvajal, Valverde, gol. I al principi, si la cosa no canvia radicalment, fins aquí, la final del Mundial de Clubs, triangulació frenètica, que acaba una passada Carvajal cap a Federico Valverde i l'uruguaià que marca el 4-1. S'ha posat les piles, S'ha posat les piles al Madrid i ha dit que les esperances àrabs han arribat fins a aquest punt de partit. 12 de la segona part, marca Federico Valverde, Real Madrid 4, Al Hilal 1. El Madrid que ha posat una marxa més després del descans, ha dit Ancelotti, això que no se'ns allargui més del compte, que no tinguem un accident i encara ens fotin l'aigua a casa i ho ha resolt, sembla que ara sí, Dani, de manera definitiva. Sí, ara sí, amb el 4-1 haurien de passar moltes coses i circumstàncies molt estranyes perquè el Madrid no s'emportés això i inclús que marqués algun gol més, no? I ara això Ancelotti pot aprofitar per donar descans a molts jugadors, tenint en compte que juga dimecres contra l'Elx i després té Osasuna abans de jugar contra el Liverpool. Vieto! Gol! Jaraf! Gol de Vieto, 18 de la segona part. Hi ha partit? Preguntem. Hi ha partit? Per més que fa un Diu minut, Mulló amb el cap que no. Quina bona passada de Hamid. I com la pica Vieto? Estem veient golaç de Vieto. Real Madrid 4, Al Hilal 2. La defensa del Madrid avui, Rudiger i Àlava, a la parella de centrals, està tenint un dia complicat, Dani? Sí, perquè ja el primer gol, Marega ja està sol i fa la passada enmig del camp pràcticament i arriba en solitari per marcar. I ara aquí hem vist Àlava que ha anat a la banda esquerra com a lateral, ha deixat un espai, Carvajal no ha tingut temps de tancar. I tot això perquè Camavinga, que no està acostumat... 41, Obradoiro, 37. Gol del Madrid. El cinquè del Madrid, i ara això que sí que comença a adquirir aires una mica de patxanga, Puig? El gol que l'ha fet Vinícius, el segon de la tarda, una sèrie de rebots a l'àrea de l'Al Hilal, ningú que es decideix a treure-la, mal rebuig al lateral, Ceballos que fa un retall que semblava que acabaria la jugada, però al final d'alguna manera jo crec que Vinícius li ha robat. Sí. Li roba el gol, però la definició és molt bona de Vinícius, li venia molt de dreta, per dir-ho així, per clavar-la al pal llarg i vaja, el clava una bona rosca Vinícius i marca el cinquè, ara sí que sí, no? Ara sí que sí, partit ja decidit, 5-2, 20 minuts llargs perquè s'acabi el partit. Bé, ha guanyat Ceballos ara, jo crec que Vinícius, perquè ell fa el retall per rematar amb l'esquerra, Dani, i Vinícius passa per allà, diu, mira, aquesta per mi. Mira, van bé i Ceballos ho celebra, però per dins està pensant, joder, aquest el Vinícius me l'ha tret. Ai, Vinícius és de la frontal, Vinícius fora! Se li ha escapat a Vinícius, un xut que podia haver quedat amb gol perfectament, buscant el hat-trick. Vinícius en el partit més tranquil a nivell emocional que està tenint els últims temps. El sorteig o el dia del sorteig? Has de marcar, gol de Vieto! Hadaf! Gol de Vieto! 33 de la segona part, 5-3, i encara que el Madrid es proclami Mundial de Clubs, que l'Al Hilal et faci 3 gols, aquest després d'una mala sortida de pilota, jo crec que és per reflexionar i per fer-t'ho mirar. Gol de Vieto, Hadaf, Real Madrid 5, Al Hilal 3. Això ho tens confirmat, Dani? Sí, m'ho he estat mirant avui, M'ho he estat mirant bé, he estat comprovant. Que m'estiguem dient alguna bestiesa. Sí, Hadaf, 5-3. L'ha perdut Camavinga, però més que la pèrdua, una mica després la reacció de Camavinga, Dani, que, bueno, tampoc no s'ha acabat d'esforçar molt, després de perdre la pilota. Sí, i després li ha fet un canvi de ritme a Rudiger, que l'ha deixat enrere, i la centrada boníssima. Aquí es veu quan no coneixes bé els jugadors que tens davant i no saps si juga Clerc i Sergi Gómez. Totalment. Exacte, és això.
És això. Bé, 15 segons, i el Madrid serà campió del Mundial de Club. Espera, que encara en vol més. Veus, ara en bàsquet Vinícius no atacaria. Queden 10 segons, ja s'hauria quedat botant la pilota i ja no hauria tirat a bàsquet, però Vinícius encara en volia més. I ara es compleixen els 7 d'afegit. Això és corna pel Madrid. Ara Anthony Taylor, que a més és anglès, hauria dit, escolta, fins aquí, Que més és anglès. Això ja s'ha acabat. Doncs mira, Taylor, que és anglès, diu fins aquí, és un cavaller. Anthony Taylor i diu, aquí s'ha acabat el partit, ha guanyat el Madrid, Real Madrid 5, el Hilal 3, el Madrid no, ni Tomic ni històries, Tobaix. Sí, tot de Teresa Herrera. Ai, de Bernabéu. De Bernabéu, sí. Tot de Bernabéu, el Madrid que celebra el Mundial de Clubs, que aconsegueix guanyat el trofeu Bernabéu. Real Madrid 5, el Hilal 3, però la realitat és que el Madrid va guanyar la Copa d'Europa, es va guanyar el dret a jugar al Mundial de Clubs i es corona amb aquest torneig que torna a guanyar després d'haver-ho fet l'any 2018. Guanya el Madrid contra l'Al-Hilal, el Madrid campió del món de clubs. Em sembla molt significatives per aquestes imatges del Madrid, i dic del Madrid com si estigués jugant al Barça aquesta final o algun altre club europeu, que jo crec que demostren, i la FIFA hauria d'obrir els ulls, la importància que li donen els clubs en un torneig que per ells és la rapera per la FIFA, no? El Mundial de Clubs, I el Madrid, com dèieu, ha guanyat el Mundial de Clubs, i no diré que li és igual, evidentment, perquè tothom vol guanyar, però li dona una importància molt menor. Llavors la FIFA, si ara t'has d'anar a fer un Mundial de Clubs de 24 equips, quan veus que això és gairebé més una nosa que una altra cosa en el calendari del Real Madrid aquesta temporada. És que ja sé que hi ha molts calés en joc, segur, i aquí patrocinadors, i vinga, i ampliem, i així tindràs més vots segurament de les diferents